Moltes gràcies, per convidar-me a la seva llotja. És un gran honor, senyor rei Jaque Àrabe. Escolti'm una cosa. Quants diners té aquest senyor? La veritat és que la fortuna del sultán és incalculable. Té desenes de pous de petroli, 3 pialaus, 5 Rolls Royce. Té la meitat d'empreses d'Abu Dhabi. Posseeix el diamant més gran del món. I es calcula que el seu patrimoni està valorat en més de 5.000 milions de dirhams. I això en euros quan és? Uns 1.000 milions d'euros. Què li passa? Estia bé? Busquets! Vine! Ei, tio, però què fas? Aneu en compte amb Boselli! No et tu! Per què no parles més alt? Però què fas escoltant música mentre jugues? No és música, és la ràdio, la transmissió del partit. Merda! Què passa? Acabo d'escoltar que es marquen. Boselli de cap. Com? Sí, és que arriba abans el so que la imatge. Quina vergonya, Uns jugadors que cobren milions de pesset i perden contra uns senyors que són estudiantes, Jo he vingut fins aquí per veure això. És terrible. Si ja m'ho va dir el Joan, Per què has d'anar tu a Abu Dhabi? Abu Dhabi, Abu Bambi, Tibidabo, Balondandi, Abu Dhabi, per això... Abu Dhabi! Es diu Abu Dhabi! Bueno, això és el que he dit, d'Abu Dhabi. Escolta'm, i estem perdent. I no guanyarem l'únic títol que ens falta a les nostres vitrines del club, I tot per culpa de la porta. La porta d'emissió! La porta d'emissió! Però què fia? No pots treure un micro del sultán! Això és una ofensa! Perdona! Mira, ui, quina jugada! Perdona, Gol, Mira, gol de Pedro, Ho has vist? ¿Qué hora tenés? Falta un minuto per acabare. Un minuto y ganamos, Esta camiseta la enmarcaré y la venderé en eBay. ¿Sabes cuánta plata pagará la gente por tener la camiseta del portero campeón del mundialito? $2.000, $3.000. ¡Pedro, gol! ¡Pedrino Pitufino! ¿Sabes lo que vale ahora questa maglietta? $5. È una metafora perfetta della fragilità dell'economia argentina, ¿no es cierto? ¿Qué haces? Falta poco para que acabe la prórroga. Y aprovecho para ensayar los penaltis. Messi, felicidades! Sono molto contento! Messi! Ma che momento tan histórico! ¿Ma has visto lo que has hecho? Marcar un gol, ¿no? Ma marcare un gol con il pecho! Con il cuore! Il cuore blaugrana, Messi! Che bella metafora! Mi piacciono tanto le metafore! Che è metafora? Metafora! Il pecho e il cuore! Capisci? El cuore. Pero eso no es una revista que venden en los kioscos. Está muy mal, Cada día está peor. No pot ser! Hem guanyat a la pròrroga! Quina emoció! Fins i tot a mi em cauen les llàgrimes de veure plorar Guardiola! No, però jo no parlo per això, Parlo perquè, per culpa de la pròrroga, he perdut l'avió de tornada i ara com... El bitllet em costarà... 500 euros, Sabe lo que amb el mocador sagrat del sultán? ¡Es que me la dejen hablar! ¡Es que me la dejen hablar! Perdonen, No, me tengo que ir, Es que seguro que pillo la retención del camello. Perdón.